Avui parlarem sobre això. Però també sobre això altre. Que yo sé que no es culpar ser millonaria. I fins i tot sobre això. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Les cançons de l'estiu tenen coses molt semblants entre elles, t'agradi o no. En aquest vídeo... Perdoneu. Molt millor. En aquest vídeo veurem i compararem diferents cançons de l'estiu i també veurem què té a dir la selecció natural en tot això. Ens remuntem a la prehistòria, quan la humanitat es movia per instints i no per qüestions socials o culturals. En aquella època el més important a la vida era reproduir-se i que els gens amb què et reproduïssis fossin bons. Una altra cosa molt important era, òbviament, no morir. I com que hi havia depredadors que podien acabar amb la vida d'una persona en un instant, havien d'estar atents. La gent va començar a detectar patrons en el so, ritme, harmònics... La veu humana produeix harmònics, però els depredadors en semblen dissonants. Per tant, els harmònics, siguin majors o menors, poden expressar quan una persona se sent feliç, amb un acord major, o trista amb un acord menor. I per això les cançons, amb els seus acords, ens fan empatitzar amb aquesta cançó i sentir-nos feliços o bé tristos. També, al bosc, poden sonar molts sons aleatoris, com aquest. Però com podem saber si és un depredador? Una petita pista. Exacte, les passes. Quan és un soroll periòdic o molt semblant i repetit bastantes vegades, es veu que no és un objecte que pugui haver caigut, sinó és un animal. I amb això es pot veure si hi ha perill o no. Però per què ens agrada? Veureu, a l'hora de reproduir-se, les femelles buscaven el mascle més preparat per poder protegir la seva família. Els mascles que podien imitar els ritmes a la perfecció són els que estaven més preparats i podien protegir més els seus fills. Finalment, la selecció natural va acabar fent de les seves i va fer que els humans busquéssim detectar patrons i ritmes. Durant els segles es van adaptant i es van començar a posar melodies, harmonies i altres coses, cosa que feia molt més agradable la música. Però què té a veure tot això amb la música de l'estiu? Aquestes cançons inciten a la festa, a ballar, a cantar, a seguir el ritme, que era una altra cosa que indicava que els gens eren bons. Són unes cançons fàcils de seguir, amb les que és molt fàcil que tu creguis que el teu ritme està més desenvolupat que els dels altres. I així et sents molt millor amb tu mateix. Anem a fer una prova. Posaré una cançó de reggaeton, qualsevol, una... Mira, vaig als... aquí, Espanya, venga, fiesta. Vale. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, tres, quatre. Veieu? Anem a provar una altra. Anem a provar la següent. Vinga. Un, dos, tres, quatre. Un, dos, i tres, i quatre. Veieu? És molt més fàcil. I també té molt a veure si anteriorment hem sentit cançons bastant semblants, ja que ens queden a la memòria i pensem que les seguim molt millor. I ara anem a posar aquesta altra, d'Enrique Iglesias. També en 4x4.
súbeme la radio, que está mi canción. Siente el bajo y va subiendo. Tráeme el alcohol que quita el dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Veieu? Són totes iguals. Però d'on ve el típic ritme 4x4? Exacte. Ve tota la música d'aquí. Bé, hem parlat del ritme, l'harmonia i fins i tot una mica de la melodia. Però què falta? Una cosa que fa que les cançons de l'estiu siguin recordades. Una cosa que pot transformar una cançó normal a una gran cançó. La letra. Sí. Sí, ¿sabes que ya llevo un rato mirándote? Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. I jo em pregunto, per què això ha triomfat? Anem a analitzar la lletra. Veig que és una lletra que diu que li agrada a algú. T'ho està insinuant. Anem a veure una altra. Aquesta no és tan coneguda. Tú me dijiste que me querías ver, que estabas loca muriéndote por verme. Pues disimula y paso un rato con él. Que por la noche yo paso a buscarte. Ponte cómoda, lleva ropa de más. Le dices que quedarás a casa de tu amiga. Y si te tardas, tenemos tiempo de más. Tú hoy seràs mia. Aquesta altra cançó sembla d'una relació que no està consentida. Un amor prohibido. Em recorda a les antigues poesies de trobadors, que eren cantades per joglars, però parlaven d'aquelles relacions prohibides entre els trobadors i les seves estimades, que no es podien veure, perquè si no el seu marit... Com veieu, els temes no són nous, no innoven molt. Per això, suposo que seria molt més fàcil fer una cançó de reggaetó. Acabo de tenir una idea. Faré una cançó de l'estiu, intentaré que sigui apta per triomfar. Sí! Anem a fer la cançoneta, anem a començar, a veure amb què podem començar. Amb el ritme, vinga, va. Pum, pum, val, comencem amb això. Tenim aquest ritmazo, to bueno, to guapo. Vale. Ara anem a posar un baix. Però un baix que dius, hòstia, quin baix, saps? Anem a posar un baix tipus guapo. Vale. Ara copiem i enganxem. Pum. Vamos a la fiesta. Esto es una fiesta, vámonos de fiesta. Vale, estaria bé canviar d'acords. A veure. Per això no es poden fer menors, gent. No vamos de fiesta, toda la playa, vámonos toda la noche. Pa, pa, pa. Diré què, perquè... Veieu? Oh, que mola un huevo. I ara
faré un petit tallet i faré la cançoneta, ja la lletra, tu guapa, tu xula, i ara us la canto i a veure què us sembla. 15è intent. 3, 2, 1... Yeah, Atito Ricky Town, des de Barceloneta Town. A Catalunya hi ha moltes coses i n'hi ha algunes molt hermoses. Una és la platja i l'altra el mar i l'altra és la meva cara calamar. Si ve la iaia amb el biquini, amb les croquetes i amb la tia Martini, i treu un tàper i en treu dos que els ha comprat al súper de Palamós. Vinga, Palamós, amunt! I la medusa que em pica, va, vinga tots amb la calma. I amb la sorra que pica i li dius a la mama. I la medusa que em pica, va, vinga tots amb la calma. I amb la sorra que pica i li dius a la mama. Vinga, mama, que m'han picat, ai, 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 ai. Porta aquí la crema solar, la, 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 la. Vinga, mama, que m'han picat, ai, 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 ai. Porta aquí la crema, ai, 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 nena, com està morena, ra, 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 mena. Porta aquí la crema, ai, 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 nena, com està morena, ra, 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 mena. I la medusa que em pica, va, vinga tots amb la calma. Amb la sorra que pica i li dius a la mama. I la medusa que em pica, va, vinga tots amb la calma. I amb la sorra que pica i li dius a la mama. Porta aquí la crema, ai, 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 nena, com està morena, ra, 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 mena. Porta aquí la crema, ai, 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 nena, com està morena, ra, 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 mena. Aquí hi ha platja, no? Com m'havien timat.